No puc, és que si veig una agulla em desmaio, em poso a cridar, em cago i no per aquest ordre, és una bogeria. Ni agulles de fer mitja puc veure, perquè perdo el món de vista. Oh. En aquesta marató no hi ha excuses que valguin per no compartir la teva sang. Entra al web donasang.gencat.cat i allà trobaràs totes les maneres possibles per poder compartir la teva sang. Recorda, donasang.gencat.cat, que té com un ritme. Donasang.gencat.cat, gencat.cat, donasang.gencat.cat, barra anti-slash, gencat.cat.